Tal com us avançàvem, volem abordar ara l'augment pronunciat de la inflació, la pujada de preus i analitzar doncs, com ens afecta en l'economia i com es preveu que evolucioni els propers mesos. I per això ara saludem a Mercedes Teruel, és vicepresidenta del Comitè Executiu de la CEU a Tarragona del Col·legi d'Economistes de Catalunya. Molt bona tarda, benvinguda. Tarda. Darrerament, és cert no? doncs que es parla molt de la inflació, de la pujada de preus, de com afecta l'economia. Si li sembla, anem per parts per parlar-ne i d'una forma doncs, entenedora per a tots els nostres oients ho puguin entendre. Abans que tot, quan parlem d'inflació, a què ens referim? Què hem de tindre en compte i com és d'important? Per parts, el que seria la definició de la inflació simplement és una pujada dels preus que se fa evident cada vegada que nosaltres hem de anar doncs, al supermercat o a la benzinera o quan hem de pagar la factura, doncs ja se veu com van augmentant aquests preus. Com és d'important? Doncs la importància de la inflació radica en la nostra capacitat adquisitiva, és a dir, amb el mateix sou que guanyem cada mes, quina és la capacitat de compra que tenim al final de mes quan arriba el moment de fer la compra. I això ho notem pel fet de que per una quantitat econòmica fins ara compràvem una quantitat de productes i ara amb la mateixa quantitat de diners doncs, en comprem menys. Anem reduint aquesta capacitat adquisitiva pel fet de que doncs, hem de pagar més per al mateix producte. I això fa que si tenim un sou una mica relativament, diguem-ne, holgat, una mica elevat, doncs podem tenir marge de maniobra, però quan estem parlant de situacions de famílies on aquest sou és molt bàsic, diguem-ne que la capacitat de maniobra serà molt més inferior. De fet, aquest mes de març, aquesta inflació doncs, s'ha experimentat una pujada del 9,8% després d'un mes de febrer en què ja s'havia produït un augment exponencial. Per tant, s'estan batent rècords d'inflació. Fins a quan pot pujar tot plegat? A veure, aquesta seria la pregunta del milió. Difícilment puc tenir jo la resposta i no sé si alguna persona doncs, té aquesta resposta, ja que respon a un... quasi bé seria una tempesta perfecta, perquè són diversos events que estan succeint simultàniament i produeix una situació de retroalimentació d'aquestes pujades dels preus. Per tant, és bastant difícil que pugui respondre fins quan durarà. Estan dient que seran mesos als quals veurem pujades de preus i, per tant, pèrdues de capacitat adquisitiva. Per tant, això no es queda aquí. Encara seguirem en els propers mesos pujant aquesta inflació. Es parla de la pujada del preu de l'electricitat i del combustible com a factors principals i tot el que això comporta no? doncs en les cadenes de producció, de distribució, del mercat. També es parla de l'atribució a la guerra d'Ucraïna. És realment així o és un problema que ja es remunta, de fet, al 2021? Que ja anem arrossegant. A veure, el tema de l'electricitat ja l'anem arrossegant des de juliol de l'any 2021 aproximadament, que ja van començar a estar preocupats de l'augment continuat del preu de l'electricitat i parlàvem d'un problema del mercat i la definició dels preus de l'electricitat. Ara s'ha agreujat tot pel fet de que tenim una guerra de milers de quilòmetres, però una guerra que ens està afectant i ens afecta de forma indirecta a través d'aquest preu del gas. I, per tant, doncs, de retruc també afecta el preu de l'electricitat. Quines són, perquè ens aniguem fent millor idea, les conseqüències? Com ho notem en el dia a dia en l'economia? Aquestes pujades de preu, aquest augment de la inflació? Doncs, bàsicament, cada vegada que doncs, anem al supermercat doncs, notem aquest increment del preu que hem de pagar al final de la factura. El mateix amb l'electricitat. Tots hem vist que la factura que ens ha arribat de l'electricitat doncs, ha augmentat també de forma significativa, tot i consumir potser menys que l'any passat. Per tant, tenim aquí un impacte sobre el nostre pressupost familiar bastant directa. Una altra cosa són les empreses que també ho estan notant i estan traslladant-nos aquests increments dels costos cap a nosaltres, cap a l'increment dels preus dels béns i serveis. Ho notem, per tant, en les compres, en aquest augment de preus, també en la devaluació no, dels estalvis, en aquest sentit, no? En les hipoteques, potser també a la llarga doncs, menys ofertes de treball. En les hipoteques potser encara no tant,
Les hipoteques podria ser en el futur una de les incidències aquesta, en cas de que s'aprenguin determinades mesures des del punt de vista polític. Però des del punt de vista de la capacitat de compra, aquí doncs se'ns ha avaluat i per descomptat el que són els estalvis. La persona que ha fet els seus deures, per dir una forma d'anar fent una petita bossa de diners per fer una compra d'un pis en un futur, aquells calés doncs, se li estan devaluant. Una altra cosa serà veure com evolucionen els preus de les vivendes en el futur, també. Mm-hmm. Abans ho comentàvem, el fet de que amb una mateixa quantitat de diners doncs, puguem adquirir menys productes i menys serveis, això fa que a la llarga també aquest augment exponencial de la inflació afecti i devaluï el preu adquisitiu de la moneda? Això, bueno, ara estem en la zona euro i ens hem de referenciar respecte a les dues monedes. Ara, bueno, la moneda principal ara de referència, que aquí seria el dòlar, i dependrà molt de quin sigui les relacions de fluxos de moviments internacionals de capital. És a dir, si resulta que els inversors veuen que invertir a Estats Units, on ha pujat una miqueta el tipus d'interès, és més interessant, si tenim fluxos de capital cap allà, potser aquesta relació dòlar-euro se desequilibra. Ara tindrem aquí una mica d'interès a nivell de lluita o d'estratègies de polítiques a nivell de polítiques entre països. El que sí que ens fa perdre doncs, és més capacitat com a consumidors. Podem, com dèiem, doncs, adquirir menys productes, menys serveis. Sí, correcte. Aquest és l'impacte principal directe que nosaltres veiem i l'únic és veure fins quan doncs, arrossegarem doncs, tota aquesta espiral inflacionista que estem tenint doncs, en les darreres setmanes i els darrers mesos que és continu. D'altra banda, de fet, com ja va passar no, a l'inici de la pandèmia, la població doncs, conèixer, per exemple, la vaga de transportistes va fer portar una allau no, als supermercats a la gent adquirir de forma compulsiva aliments i és una cosa que també doncs, suposa uns contres, és contraproduent. Per una banda, és el fet de que determinats productes han desaparegut de les estanteries, alguns sense cap tipus de motiu o raó. Òbviament l'oli de girassol, que era un producte que principalment venia de la zona en conflicte, doncs evidentment sí que és un problema, però podem tenir altres productes que són substitutius, com l'oli d'oliva o altres productes. Però és cert que s'entra en una determinada situació de, no sé si de psicosi, social d'acaparació de determinats productes bàsics per tal d'assegurar-nos a tenir certa tranquil·litat de que tindrem aquests aliments. I al final l'únic que fem és tensionar les cadenes de producció i logístiques d'aquests grans supermercats on nosaltres ens abastim. Per tant, doncs, diguem-ne que no ajudem amb aquesta evolució. Com afecta exactament? Perquè sí que és veritat que aquella primera setmana doncs, es va notar un augment de les prestatgeries més buides precisament per aquest allau de compres, però ara anem al supermercat i torna a haver certa normalitat. Sí, evidentment, també se va unir el fet de que els transportistes també estaven fent una certa vaga i va ser un altre element de confluència en aquesta situació. La producció de productes alimentaris crec que està garantida. Una altra cosa és que potser aquell oli de girassol que comprava molt econòmicament al supermercat doncs, actualment no puguem accedir-hi o no podrem accedir en el futur perquè segurament que l'oli que estem comprant ara, que existeix ara al mercat, és l'oli que es va produir l'estiu passat, no és el d'enguany. Per tant, això és un tema que s'ha de tenir en compte de que no, segurament que el conflicte de la guerra d'Ucrània en termes d'oli, per exemple, el veurem en el futur. No hauríem de veure-ho ara, encara. I per tant, doncs, jo crec que hem de tenir certa garantia en aquest tema. I com es regula aquesta pujada de preus? Com s'estableix o com ve regulat? L'augment dels preus de què, exactament? Dels productes, precisament per aquestes pujades. Bueno, a veure, el que és la fixació de preus ve fixada en general per al lliure mercat, és a dir, l'empresa defineix té uns costos, aquests costos els acaba traslladant cap al consumidor a través d'un preu de venda
i som nosaltres com a consumidors que triem productes segons característiques del producte i la relació preu-qualitat. Per tant, és lliure mercat aquí, en teoria, en principi. Per tant, doncs, si aquest senyor, aquest empresari, veu que els seus costos s'estan incrementant, òbviament, per mantenir aquest marge, l'anirà incrementant. Una altra cosa és que, com a consumidors, nosaltres anem consumint menys i, per tant, també els beneficis que pugui tenir l'inversor, l'empresari, també aniran repercutint negativament. Aquestes pujades del preu de l'electricitat, del combustible i també sumant doncs, a aquestes mobilitzacions, no? Com per exemple la vaga dels transportistes o vagues també en altres sectors, fa que tot vagi sumant, no? Vagi perjudicant en l'economia. És un cercle viciós en el que ens trobem que crec que cap economista es podria haver imaginat que ens trobaríem en aquesta situació després d'una situació de pandèmia, que pensàvem que no ens trobaríem en res pitjor. Quan semblava que ens anàvem a recuperar? Ens estàvem en aquest procés ja de recuperació que dèiem, bueno, anem sortint de forma paulatina, però anem sortint. I ens hem trobat ara en una situació de tensió en el mercat de l'electricitat, tensió en la part de petroli, tensions logístiques derivades també del preu del petroli i, bueno... És un no parar. És un no parar. Esperem que pari amb mesures que aturin tota aquesta situació. La guerra no la podem controlar en altres ara per ara, això. Si ens centrem en termes ja més locals, al Camp de Tarragona, doncs, si ja la inflació doncs, està pels núvols, doncs sempre hi ha hagut no, una inflació per sobre de la mitjana catalana. Per què pot suposar que sigui així? Perquè nosaltres... De fet, tinc aquí anotat doncs, que el diari de Tarragona publicava ahir no, doncs, que Tarragona és la novena província més perjudicada d'Espanya i doncs, cada tarragoní pagarà 200 euros més en la renta per aquesta inflació. Bueno, és la composició de la cistella de despesa que nosaltres realitzem cada mes. La inflació al final és això, és un càlcul, fem una cistella típica d'un consumidor de Tarragona, una altra de Barcelona, una altra de Lleida i una altra de Girona i veiem en què es gasten el seu salari. I en funció de si resulta que aquí a Tarragona depenem més, per exemple, del transport privat, que utilitzem més el cotxe perquè no tenim tanta mobilitat de transport públic, doncs resulta que l'impacte dels increments del preu de la benzina ens afectarà més de retruc. Aquest seria, per exemple, un exemple de per què resulta que nosaltres ens trobem en una situació inflacionista lleugerament més elevada que no passa a la resta de Catalunya. Per tant, diguem-ne que hi ha l'explicació està en les pautes de consum que tenim nosaltres aquí. Abans assenyalava que també el nivell del sou de cada família doncs, farà que afecti més o menys i, de fet, les més vulnerables són les més afectades. Sí, correcte. Aquí el que no podem fer és demanar determinats sacrificis a famílies on el salari ja és escàs. I, per tant, quan diem que hi ha un increment del preu de l'electricitat, amb aquella família segurament li suposarà doncs, haver de renunciar i fer uns sacrificis que en d'altres famílies no els suposa cap tipus de renúncia. Clar, no estem parlant que s'hagi pujat el preu en determinats productes que bueno, els podem deixar de banda, sinó que en molts casos són productes de primera necessitat. Exacte. A veure, si comprar-te un jersei més o menys t'és igual, tancar o no la llum o posar una rentadora més o una rentadora menys, això no se pot triar, simplement s'ha de fer. Són béns de primera necessitat. Davant de tot plegat i des del Col·legi d'Economistes, quins consells ens podrien donar per prendre mesures actualment? I no sé com valoren també el paquet de mesures que han anunciat el govern espanyol. A veure, de mesures, respecte a les mesures que s'han dut a terme actualment, per una banda està el tema del control del preu de la benzina, la valoració és positiva, atès que pot donar resposta a aquestes reclamacions del sector transportista, per una banda, i per altra banda, tindrà efectes positius en el consumidor, ja que se'ns reduirà aquest impacte sobre el nostre pressupost diari. I, per altra banda, hi ha també una limitació sobre el preu dels lloguers que està sobre la taula,
amb un increment del preu dels lloguers del 2%. Hem de pensar que cada vegada que se fa una renovació de... que quan tens un lloguer cada any pots renovar-ho amb la condició d'incrementar el preu amb la inflació. I si entrem en una escalada inflacionista del 10%, a incrementar, tenir un impacte sobre el lloguer que tenim en les nostres vivendes d'un 9% és un import relativament molt elevat. I això implica que limitar-ho al 2% estem limitant també l'impacte de tota aquesta inflació sobre el consumidor també que depèn d'un que està pagant un lloguer. Per tant, aquesta per mi també seria una bona mesura respecte a aquestes actuacions. No sé si se podrà mantenir al llarg de molt de temps, però en el curt termini almenys sí que és positiva. Què se pot fer més? Doncs, des del meu punt de vista, en el curt termini s'ha de controlar els preus en el mercat d'oferta, és a dir, els preus que s'estan determinant el preu de l'electricitat. Aquesta és una primera mesura que també s'està parlant per part de molts experts. El tema del petroli ja s'estan fent mesures a través d'ajudes per part del govern i per part del suport de les petroleres. I després, canvi de model energètic. Aquesta és l'altra derivada. L'únic és una actuació de llarg termini, que personalment, aquesta ja seria una consideració meva, arribem ja tard. Hauríem d'anar, haver-ho estat duent a terme des de fa molts anys. I ens hem trobat ara doncs, en una situació més crítica, però que potser és el punt on nosaltres hem de virar cap a aquesta nova transició energètica que se'ns està, de fet, demanant des d'Europa. Per tant, potser és el moment d'acabar de fer aquest viratge cap a les energies renovables i no ser tan dependents d'aquesta energia exterior que ens arriba. I quins consells podríem donar a les famílies, si és que es pot donar alguna recomanació? Bueno, recomanacions familiars, òbviament, doncs cadascú mirarà la seva butxaca i fins a on pot arribar. I aprofitar, doncs, des del punt de vista de l'electricitat, òbviament, ficar aquelles rentadores doncs, aleshores, on el preu és més baix i, per tant, doncs, intentar que no sigui una... evitar aquestes situacions de pujades i, òbviament, doncs, de mirar aquesta butxaca que tenim. Davant de tot plegat, creuen que una pujada en els salaris ajudaria d'alguna manera? A veure, una pujada del salari compensarà l'increment dels preus, això és evident. L'únic problema és que s'ha de controlar que aquesta pujada dels salaris no retroalimenti encara més aquestes pujades de preus. Per tant, la situació ideal és control de l'origen de per què estan pujant aquests preus. És a dir, si l'origen és l'electricitat, mirar de controlar el preu de l'electricitat. Però, òbviament, al final, d'alguna forma, al cap d'un any, doncs, sempre tenim aquestes revisions salarials que ens compensaran. Però és també perillós. Sempre hi ha hagut... hi va haver històricament unes actuacions durant la crisi del petroli on hi havia els increments dels preus derivats d'augments de preu del petroli que se compensaven doncs, amb els salaris. I això acabava de retruc recalentant encara més l'economia i encara augmentant molt més els preus generals de l'economia. I aquestes situacions també s'han de, diguem-ne, ajustar de forma, quasi bé de forma quirúrgica. S'haurà de veure exactament fins quan s'arriba a pujar els salaris per compensar aquestes pèrdues i, sobretot, per mi, és atacar el problema de l'origen. I el problema de l'origen és el preu de l'electricitat i això significa moderar, definir millor el preu de l'electricitat i, per altra banda, fer un canvi de model de l'energia.
Doncs amb aquesta reflexió, amb aquesta observació, ens quedem. Mercedes Teruel, vicepresidenta del Comitè Executiu de la Seu de Tarragona del Col·legi d'Economistes de Catalunya, gràcies per haver-nos acompanyat i haver-nos donat més llum, no?, de tot plegat sobre aquesta problemàtica, doncs, que se parla molt els darrers dies i amb el que hem pogut, doncs, conversar. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres.